Bon dia, Mòbils! Avui ens trobem envoltades dels edificis on es formen els professionals que es dediquen al món de l'educació. Tots acabem passant en mans d'educadors i educadores, així que anem a conèixer què trobareu a la Facultat de Ciències de l'Educació. La veritat és que no ens ha costat gaire això de definir la facultat en poques paraules i sens dubte serien diversitat i experiència. Exacte, perquè cada estudiant, cada professor, cada espai és un món diferent i això a nosaltres ens agrada molt. Però no us penseu que aquí hi ha poques branques, no? Perquè és que aquí podem parlar de la gestió de l'educació, de l'educació fora de l'àmbit escolar, l'educació en adults, el lleure, la inclusió, la gestió d'organitzacions educatives i la formació dels educadors. Però és que encara hi ha molt més. L'educació social és un grau que compta amb diversos camps d'intervenció i acció socioeducativa. No obstant això, hi ha camps com l'educació en el temps de lleure o l'educació sociocomunitària, que són camps molt poc coneguts en aquest grau, però són tan o més importants que àmbits molt coneguts com pot ser l'educació formal o l'educació no formal. Aquesta facultat té tants espais diferents que no us podeu ni imaginar, però és que no només parlem d'espais diferents, parlem d'edificis diferents. Sandra, però és que com se suposa que hem d'ensenyar tants espais en tan poc temps? Comencem per l'espai central, la plaça de les Oliveres. És un lloc perfecte per reunir-te amb les teves companyes, però a més també és un lloc de pas per moure't d'un costat a l'altre de la facultat. Que necessites posar en pràctica les ciències, benvinguda als laboratoris científics. No fos cas que algun dia necessitis una proveta i no la trobis per enlloc. Mira, mira. Aquí t'ho posa molt fàcil. I si prefereixes agafar un pinzell, aquí ja veieu que també aprendràs amb les arts i tens tot aquest material a la teva disposició. No cal que us digui quina aula és aquesta, no? O sigui, ho podeu endevinar. Vinga, va, entrem, entrem, a veure què ens trobem. No sabem què està passant, però jo crec que em quedaré aquí una estoneta i que l'Anna ja us ensenyi la resta de la facultat, eh? Sandra! Més laboratoris, però ja veieu que cada un és diferent a l'anterior. Aquesta és l'aula d'educació infantil, que ja segurament ho haureu vist. I està molt bé, perquè aquí pots moure en lloc tots els objectes per planificar les activitats que faries, doncs, en una classe d'educació infantil. Mira, fa soroll! Fixeu-vos en això, que és que té un toc divertit i tot. Aquí aprens exclusivament a utilitzar jocs de taula, ja sigui en l'àmbit matemàtic, en l'àmbit social, per poder ensenyar totes les competències bàsiques que després s'apliquen a les diferents àrees. Jo la veritat és que estic flipant, o sigui, estic flipant. Ja hem vist les ciències i l'art, però aquí no podia faltar la música. Aquestes aules permeten que els alumnes puguin formar part dels processos de creació i, a més, desenvolupar els seus estudis musicals. Això no us esperàveu, eh? I fins i tot hi ha un gimnàs. Que la Facultat de Ciències de l'Educació tingui tants espais amb tanta diversitat ens ensenya justament això, la diversitat d'estudis i totes les competències que podràs aprendre aquí. Sandra, Sandra, que no gravis, no gravis. Tenim un gimnàs aquí, un altre allà, que tens vestidors, dues sales de material, tenir un espai real on tu puguis aplicar aquest context en un context real d'una escola. Aquí, per exemple, no només estudies la teoria, sinó que també portes a terme tot el treball corporal. Els profes sovint ens tenen bastant en compte durant les classes perquè sempre tenen en compte les nostres aportacions i una mica això ho apliquen a cada seminari, sobretot a la part més pràctica, que hem de fer treballs en grups o debats entre nosaltres, i és tot un espai participatiu i dinàmic entre tots i totes. Fins i tot tens una aula tecnològica on es treballen els projectes i l'emprenedoria, i els estudiants tenen les millors connexions possibles. Aquí pots treballar d'una altra manera, desconnectar, relaxar-te... I fins i tot trobes llibres pels passadissos que te'ls pots emportar cap a casa. Jo, mira, un, dos, tres, som-hi, vinga. La meva experiència a la universitat ha estat excepcional. M'agradaria dir que comptem amb molts professionals de l'educació amb un alt nivell d'expertesa i de vocació professional. En el meu cas, després de cursar els 4 anys d'universitat, seguiré aprenent molt més i formant-me en el màster de recerca. I a més, també fas pinya amb gent dels graus. L'aprenentatge sobretot el fas quan estàs treballant entre uns i els altres. I les pràctiques són un pilar fonamental. Doncs l'educació i les pràctiques és tal com que valorem molt positivament, ja que es fan des de segon curs i és un espai on l'aprenentatge és molt enriquidor i que pots posar en pràctica tots aquells aprenentatges que s'han anat construint al llarg de la carrera. A més, si tens ganes de conèixer altres cultures, aquí trobaràs convenis amb 40 universitats europees, com Alemanya, Bèlgica o el Regne Unit. I quan creus que no et podien sorprendre més, apareix aquí un hort. Que fort, estem flipant.
Nosaltres ja sabem que us heu quedat amb ganes de més. I tu, ja saps què has de fer? Doncs, òbviament, venir aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I mentrestant, recorda que et pots subscriure al canal de YouTube de la UAB.